Ara el que veureu seran senyals de codi morse. I que es passin amb el... Els de l'alzina, que són els que heu dit les paraules, emetant per codi morse, els nostres companys que no saben quina paraula feien, cada lletra, d'acord? Doncs ara... Preparat? Escoltem. Punt, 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 espai, punt, ratlla, espai, ratlla, punt, espai, N, punt, espai, A, punt, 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 espai, ratlla, espai, S, punt, ratlla, ratlla, la T, espai, punt, ratlla, espai, ja s'ha acabat.